Com estan? Benvinguts al De Vall a Vall a Televisió del Ripollès. Ja saben que és aquest programa, podríem dir que és dels més exclusius, perquè només 19 persones poden ser convidades, els 19 alcaldes o alcaldesses de la comarca del Ripollès, el president del Consell Comarcal, que poden passar per aquest espai. Avui canviem de vall, seguim amb aquesta ruta que estem fent i ens anem cap a Campelles per parlar amb la seva alcaldessa, la senyora Judit Cornellà. Gràcies per estar amb nosaltres, benvinguda. Hola, gràcies. Hi ha temes que són obligats, perquè venim d'un mandat que comença, però que s'hereten, no sé si dir que van esclatar en el mandat anterior, però que és el resultat d'una feina que no s'ha fet durant molt de temps, parlo de la xarxa d'aigua, que és un tema que es van començar a trobar. Abans d'entrar en el que es vol fer, on estem? És a dir, quina és la magnitud de la tragèdia, si es pot dir d'aquesta manera, amb la xarxa d'aigua? Hi ha molta feina per fer? I clar, hi ha molta feina per fer. Hem tingut sort que ha estat una primavera que ha plogut i això ens ha fet la vida una mica més senzilla. I en el moment que ens vam trobar amb com estava i el que teníem, que veig que hi he anat veient que no era una cosa exclusiva de Campelles, però el cas que ens ocupa és Campelles i per tant, quan vam veure el que hi havia, vam decidir començar pels fonaments. I per tant, si bé hem anat fent treballs d'adequació sobretot a la xarxa urbana, el que hem començat a fer és un diagnosi. Per tant, vam encomanar un pla director de l'aigua perquè ens digués la situació real de la xarxa d'abastament a Campelles. Estem amb això i a partir d'aquí, doncs, mica en mica anar-ho adequant segons la normativa i perquè no ens tornem a trobar amb problemes com els que ens havíem trobat l'any passat quan vam tenir sequera. I estem en aquest punt. Estem amb la redacció del pla director. Que entenc que d'aquest pla director sabrem quan val arreglar el problema. Sabrem quan val arreglar el problema, tindrem clar quin és el problema, quines són les actuacions prioritàries, com ho hem d'anar fent. També ens ajuda a l'hora de buscar les subvencions. Sense pla director no hi ha subvencions. I a partir d'aquí començarem a treballar. Tot i que, paral·lelament, ja hem estat fent altres coses. Hem arreglat fuites que venien de molt temps, que arreglaven per una banda i s'espatllaven per l'altra i, per tant, hem fet una intervenció integral, hem continuat substituint fibrociment i hem començat amb la col·locació de gis per detectar molt més ràpidament les fuites d'aigua al nostre municipi. Els hi han dit una aproximació de quan podria ser el cost de tot això? És a dir, s'han de demanar subvencions perquè ja es dona per fet que el pressupost municipal no donarà, d'alguna manera. No donaria de cap de les maneres. Ni amb el pressupost municipal, ni amb el romanent que tenim. Aquestes coses hem de tirar de subvencions. A més, són subvencions de l'ACA, que no cobreixen l'IVA i, per tant, no serà econòmic, però ho hem de fer, s'ha de fer i es farà en aquests 4 anys. El compromís o l'objectiu del mandat és en aquests 4 anys arreglar el problema. Sí, l'aigua és la prioritat. No ens podem tornar a trobar mai més. A veure, pot tornar a haver-hi sequera i sempre hi poden haver-hi problemes. Però no pot ser que tornem a ser un mes de febrer i no tenir aigua i, per tant, aquesta és la prioritat d'aquest consistori. Adequar la xarxa d'aigua al segle XXI, que sigui eficient i que els veïns no tinguin una altra vegada que trobar-se d'obrir l'aixeta i que no surti una gota d'aigua. Perquè ara la sensació, per dir-ho d'alguna manera, és que és un colador que perd per tot arreu? Ara no. El que és la xarxa urbana, en aquest moment, tret de fuites puntuals, com pot tenir qualsevol altre poble, ho tenim bé. Per tant, no tenim fuites, això estem contents. El que sí que tenim és unes captacions envellides que s'han de refer. I ja que s'han de refer, les hem d'adaptar a l'època que estem, no fa 40 anys enrere. Per tant, la tragèdia no és màxima, però hi és i s'ha d'arreglar. En el cas concret d'aquest estiu, en deia, ha estat una primavera plujosa a tota la comarca, per tant, no es patirà com es va patir temps enrere, l'estiu passat, vaja. No. L'actuació que es va fer el juliol de l'any passat, quan vam trobar aquella arqueta que ningú sabia on era i que estava soterrada i que allà hi havia aigua, allò ens va solucionar molt el problema i el fet que la primavera hagi estat plujosa, doncs també. Allà vam canalitzar
tub i, per tant, aquesta aigua la vam poder fer arribar al poble. Això són molts litres que arriben ara que no arribaven abans i, per tant, doncs, sembla que no haurem de patir aquest estiu. Mm. Esperem que si sigui. Sé que no sé si hi ha un altre motiu de patiment, parlant de l'ACA, com fèiem ara, perquè ens han sortit unes dades de consum i hi ha un forat negre, per dir d'alguna manera, quan es veu al mapa que hi ha Campelles, hi ha Caralps, hi ha Ribes, hi ha Planoles, que estan en aquesta zona on el consum passa de manera considerable dels límits que estan permesos. Quan van sortir aquestes dades, per exemple, Planoles estaven sorpresos, diuen que els càlculs no estan bé. En el cas de Campelles, alguna explicació d'aquestes dades de consum a partir del càlcul que fa l'ACA, o que fa l'Ajuntament que li passa a l'ACA, entenen les xifres, hi ha alguna cosa que no acaba de quadrar? Jo crec que el càlcul sí que està ben fet, el que passa que és un càlcul, i ho entenc, general per tots els municipis de Catalunya. Cada municipi té una casuística diferent i jo entenc que la manera de calcular perjudica els pobles que tenen molt pocs empadronats. Són 230 litres d'habitant dia, que no vol dir que els tinguis tu com a habitant, aquests 230 litres es reparteixen i, per tant, quan ets un poble on hi ha molt pocs empadronats, tens molt pocs litres a repartir, però, en canvi, sí que tens molts visitants i molta segona residència. Per dir, només de places turístiques, sense comptar segones residències, en tenim 218. Per tant, són 218 per 30 que no es contemplen enlloc. Aquesta és una de les causes que fa pujar tant la xifra, en aquest cas, Campelles, i entenc que també doncs, municipis com Planoles. No? Per altra banda, sí que és veritat, que ja ho hem dit abans, hi havia una xarxa que no estava adequada, que no estava com ha d'estar i que, per tant, tenia fuites i tenia una sèrie de problemes en els quals estem treballant i, per tant, si bé ara incomplim, estic seguríssima que en poc temps i breument no incomplirem, almenys no d'aquesta manera, perquè sí que és veritat que ens continuarà afectant el fet de tenir pocs empadronats. Mm. El que passa que l'ACA vol sancionar. De moment l'ACA sancionarà a partir de bastant més que els números que tenim nosaltres. Jo entenc que l'ACA ha de fer un compte general, perquè són molts municipis, no pot fer uns números diferents per cada tipus de municipi, però també entén que els municipis tan petits incomplim perquè aquesta llei és una mica feta a la trampa, no? Que ens perjudica. D'altra manera, sí que l'ACA, abans de sancionar, també podria acompanyar una mica, perquè a vegades ens sentim bastant sols davant de l'ACA, bastant sols davant d'una fulla per demanar una subvenció o a l'hora de que ens ajudin. No? La intenció hi és. En un any s'ha fet molta feina, s'han demanat plans directors, intentem complir amb tot i cada un dels requisits que ens demanen, però a vegades sí que un municipi tan petit com és ara Campelles et sents una mica sol. Però vaja, estem treballant per ser eficients i ho aconseguirem. Mm. Ara diu que s'està sol davant de l'ACA. És fàcil parlar, per exemple, per comentar aquestes dades o per fer, com he dit, algunes al·legacions, hi ha un interlocutor, algun que es pugui parlar perquè hi hagi una certa comprensió, no? D'això que m'explica vostè a mi, no sé si a l'altra banda del telèfon hi ha algú que els escolti i que els hi doni la raó, potser. No, és difícil. Bé, ells tenen el seu sistema. Tu ets un municipi més, tu fas una demanda, hi ha una normativa, això no compleix, i et quedes una mica així i acabes anant una mica sol. Però vaja, repeteixo, Campelles s'ha posat les piles i entenc que ens en sortirem. Mm. I amb l'ACA també. Hem obert el meló de l'aigua, obrim un altre meló que també és habitual quan ve l'alcaldessa de Campelles parlar del bosc, ara que ara sembla que ens queda lluny perquè estem en ple agost, però esperem que hi hagi bolets, o no ho sé, però en tot cas hi haurà moviment de gent que volta pels boscos buscant-los. És un debat, un model que acabi funcionant. S'havia de fer un debat l'any passat. On som? Com s'afronta aquesta nova temporada de tardor? Bé, nosaltres portàvem al programa una actuació integral al bosc de Campelles i hem començat. Ara s'ha demanat
una subvenció per fer una adequació a tota la zona de Prats, tinguent en compte les tres vessants que té Prats. Una és l'aigua, perquè allà hi tenim quatre captacions i, per tant, les volem adequar i les volem perimetrar i les volem tenir molt acotades. Allà és una zona on hi tenim bestiar, hi ha tots els cavalls de Campelles estan en aquella zona, i tenim una mullera que volem conservar i, a més, hi tenim la zona aquesta recreativa de Prats. Per tant, ara ja hem demanat una subvenció per fer una primera actuació per delimitar les tres zones i tenir-ho molt separat, i hem procedit a clausurar el que és el refugi de Pla de Prats. Ara es tapiarà, queda clausurat temporalment mentre es pugui, fins que es pugui refer del tot, i trobem una solució consensuada també amb l'oposició de què fem amb aquest refugi. I també ha de ser consensuada quina serà l'actuació que farem per delimitar l'accés o com controlarem aquest accés al bosc. I, evidentment, aquest any seguirà com l'any passat, continuen siguent vigents els carnets de boletaire. Per tant, aquest any, com ja en vam dir també durant la campanya electoral, seguirà havent-hi l'afluència que hi havia els altres anys. I aquest any ens el donem de marge ja per agafar, i sí, un sistema definitiu a l'hora de fer un control d'accés al bosc. El que sí que pensem que és una qüestió prou important perquè no la prengui només un equip de govern, encara que tingui majoria, i voldríem que fos una acció consensuada també amb l'oposició. I, per tant, ara ja vam dir en el ple que hem tingut la setmana passada, dijous passat, que començaríem a fer els debats entre nosaltres i l'oposició per veure com enfoquem aquesta regulació al bosc de Campelles. Ara parlem de cap on anem, però entenc que el refugi que comentem era l'epicentre del problema, per dir-ho d'alguna manera, o no sé si el problema o la falta de recursos disponibles per poder-ho controlar, no? El refugi de Prats és un problema perquè, a diferència del refugi de muntanya que tenim a la Covil, que hi té un públic diferent, és un públic que camina, que és un refugi de muntanya, el refugi forestal de Prats s'hi arriba amb un utilitari. La pista està asfaltada i, per tant, s'hi arriba amb molta facilitat. És un refugi no vigilat, en una zona de barbacoes, se n'està fent molt mal ús, hi tenim gent dormint a temporades llargues, hi tenim famílies que s'instal·len, hi tenim festes, és incontrolable i, per tant, la brutícia i la inseguretat que genera és important. Junt amb això, tenim gran quantitat de caos que a través de joventut ens avisen que aniran pernoctar en aquest refugi. Nosaltres no podem garantir que quan arribin en quines condicions se'ls trobaran, si estarà ple, si no estarà ple, si estarà brut, no estarà brut, què hi haurà dins o fins i tot quin tipus de públic hi trobaran a dins. Llavors tenim una convivència de gent que en fa uns mals usos o un tipus de gent que no s'adequa amb que hi hagin nens. I, per tant, això ens genera molts problemes. A part que cada vegada la inversió que hem de fer tant per netejar-lo com per adequar-ho. En aquest moment, per exemple, està prohibit fer foc, però no hi tenim barbacoes perquè les han destruït completament. I, per tant, llavors el que ens trobem són barbacoes a fora de la zona de barbacoes. Per tant, hi tenim un problema, pot ser un problema encara més gran. És una zona on hi ha el mussol pirinenc, on a les nits, dies i dies, s'hi fan festes continuades, i, per tant, s'ha de prendre una decisió de com i què hi farem. I el primer pas era tapiar-ho i clausurar-ho, i mentre no tinguem aquesta segona fase de Prats, i començar amb la primera fase, que és l'adequació de tota la zona. Així pràcticament s'havia convertit en un alberg, entre altres coses, no? S'havia convertit en un lloc on era millor no anar-hi. I, per tant, si sabem que tenim un problema, sabem que aquest problema pot ser major, doncs s'hi ha de fer una actuació. I seguint les recomanacions de Mossos d'Esquadra, del FEIN mateix, i fins i tot de Seprona, doncs hem decidit, i es va també comentar i acabar de decidir en el passat ple, la clausura temporal d'aquest equipament municipal.
Això entenc que es farà efectiu ràpidament. Dilluns. Dilluns comença aquesta actuació. Clar, aquest és un tema, ara anem amb aquesta altra part, la necessitat de que hi hagi un consens, en aquest cas amb l'oposició, no només amb l'oposició, perquè també hi ha veïns, propietaris, no? És tot un entramat que hi ha al voltant de la gestió dels boscos a tots els municipis. Amb l'oposició, sembla que serà fàcil trobar una entesa, s'està més o menys a la vora, o se sap que hi ha un problema que s'ha d'afrontar? Amb els debats o diàlegs que hem tingut fins ara amb l'oposició, creiem que sí que serà fàcil el tema de regulació del bosc, perquè tenen el mateix interès que nosaltres en que aquest bosc es conservi, que aquest bosc sí que tingui visitants, però que alhora no acabi sent el que ha estat fins ara, no? Una mica un campi qui pugui. Per tant, com que tenim la mateixa finalitat i volem el mateix per aquest bosc, jo crec que, si bé, evidentment, potser tenim idees diferents de com s'ha de fer, arribarem a una entesa perquè al final ho volem tots. I això espero que sigui així. I el termini d'alguna manera és aquest proper curs, no? Aquest any que comença el setembre, per la tardor que ve ja tenir un model. Sí, perquè el que fa la delimitació d'accés al bosc, que a més també és un problema pel pagès que ha de baixar vaques, si es troba en un camí que no és un camí, que és un lloc per baixar les vaques, hi hagin cotxes, o quan fem les esclarides, el treure llenya, són molts problemes afegits. No només és el visitant i el boletaire, que en definitiva són 2 mesos a l'any, i en la major part dels casos són gent que ve a passejar i que fa les coses ben fetes, sinó que és una actuació integral. Nosaltres ho veiem com una actuació integral en el bosc, i per tant hem d'afavorir que els pagesos ho tinguin bé, hem d'afavorir que els vilatans de Campelles s'hi sentin bé, hem d'afavorir que els turistes vinguin, però d'una manera ordenada, i per tant creiem que hem d'afavorir que les mulleres es conservin. Per tant, és una actuació integral, i no només és una part d'accés motoritzat, sinó, en tot cas, és una regulació total i preservació del que és un bé de Campelles molt important, que és el bosc. Després també, en altres actuacions que venen del post de l'anterior mandat, hi ha la reforma del carrer Major, que això entenc que estem ja enllestits pràcticament del tot, no? Sí, això la segona setmana de juliol va quedar enllestida, es va substituir fibrociment, es va asfaltar el carrer Major, voreres noves, i aquest bosc ja està acabat, i ara ja encara quedarà un altre bosc de l'anterior mandat, que és l'actuació sobre el casc antic, amb el soterrament de línies, canvi de canonades, clavegueres, etcètera, etcètera. I per tant esperem poder-lo fer aviat, i ja començar a treballar en quins són els POSC de 2024 que creiem que són importants per millorar la vida de la gent de Campelles. Perquè ja saben que n'hi haurà més, no sé si estan convocats o està a l'expectativa. No estan convocats, però nosaltres ja treballarem per tenir-ho, perquè en el moment que es convoquin ja passar-ho, i com més aviat millor. No sé si van enllaçats amb aquests projectes o altres projectes de mandat, que els agradaria demanar que hi hagi un POSC? Home, ens agradaria, per exemple, que aquestes actuacions que hem estat fent tant al carrer Major com la que farem ara en el casc antic també la poguéssim realitzar en el nucli del Baell, per poder també, tot i que el nucli del Baell, el que és el tema de l'aigua i tot, ja és nou i és PVC, sí que voldríem soterrar tot el cablejat i millorar algunes zones de carrers. També voldríem fer una actuació al que és la plaça, que també seria la plaça i una altra vegada Font Hivernes fins a arribar a Cal Ferreret i el dipòsit del cementiri, que això també milloraria molt, tant a nivell visual i a nivell que seria més maco i per tant més visitable, però també per el que fa a la part d'aigua, que és molt important aprofitar cada vegada que puguem o que hi ha alguna cosa per millorar una part del sistema d'aigües. I també d'aquests projectes emblemàtics que hi ha al del castell, que s'han anat fent fases. Estem a la recta final, ho tenim a tocar? On ens trobem? El castell cada any estem al final i ho tenim a tocar, però s'acaba allargant. Al final de la legislatura aquesta que hem acabat, es va acabar, pròpiament dit, el que seria el castell.
tot el que eren les actuacions sobre el castell pròpiament dit. Però, sempre hi ha un però, ara hi ha una fase més, que és la de seguretat pels visitants, no? I ara començarem en aquesta fase de seguretat, de les mesures de seguretat. I segurament en acabada la fase de mesures de seguretat, que podríem dir que el castell ja és acabat del tot, hi haurà la fase d'adequació del terreny i les zones visitables, en la qual segurament inclouríem un centre d'interpretació del castell. Per tant, ho tenim a tocar, però no ho acabem de tocar mai, no? Però jo crec que sí que és veritat que en aquest any que comencem, i el proper sí que hauria d'estar ja definitivament acabat tot el que seria el projecte en conjunt. El que és el castell ja està. I ens complau de dir que rep moltíssimes visites. Per tant, hi havia aquells dubtes perquè ha durat molt, però sí que ha estat una feina ben feta, perquè rebem moltes visites al castell. Les visites són espectaculars, no? Podem dir que està més que justificat, en aquest cas, les visites que rep al castell. Sí, sí. I acabem, alcaldessa, sempre fem aquests últims parell de minuts que ens queden per parlar de propostes culturals. A l'estiu és quan hi ha més iniciatives. L'any passat crec que no es van poder fer, o no es va fer una proposta diferent, però aquest any sí que tenim un Campelles i el Vell Emociona, amb ganes que l'estiu sigui festa. Sí, aquest any s'ha fet una mica un mixt. S'ha agafat les coses que van funcionar molt bé de l'any passat, d'activitats que són encarades bàsicament a nens i també gent gran, no? I llavors s'han fet una sèrie d'activitats molt festives, com un partit de futbol amb un equip que hem vist que Ribes de Freser va donar molt de sí durant el torneig. S'han fet les caminades habituals a altres poblacions, festes amb xeringades, de colors per la mainada, gincanes que en aquest cas ens ha vingut des del Consorci de Benestar Social del Ripollès, que vam trobar que era una proposta molt adient, perquè ens ajudava a posar-nos al lloc de l'altre. I hem recuperat l'Emociona, aquesta vegada amb un format que també inclou el nucli del Baell, i això ha estat a través d'una proposta de l'Associació Cultural de Campelles i la Comissió de Festes del Baell, que han formalitzat aquesta associació i tenien ganes de tornar a reactivar aquest festival, i nosaltres com a Ajuntament no podíem fer més que donar-los tot el suport, perquè és una cosa que creiem que beneficia tot el poble i fins i tot a tota la comarca, perquè són festivals que són ben pensats, amb actuacions com ara en Tomeu Penya o en Quiflos. Per tant, vull dir que està molt bé. També hi ha una obra de teatre, en aquest cas d'en Jordi Coromina, que parla de la violència de gènere. Per tant, compaginem una mica el que és la proposta cultural també una mica social, i per tant ens semblava molt pertinent i estem molt contents que s'hagi pogut dur a terme. Doncs propostes per fer aquest estiu a Campelles. Hem repassat una mica totes les tasques que s'han fet, les que han de venir també a aquest apartat cultural. Judit Cornellà, gràcies per haver vingut. A vosaltres. L'alcaldessa de Campelles, protagonista avui del Davall Avall. Tornem d'aquí 7 dies amb més convidats aquí a aquest espai. Fins ara.